Bueno, estem aquí avui, hem començat una sèrie de mobilitzacions perquè tenim tota la negociació col·lectiva del sector del metall aturat. Tenim els convenis provincials que haurien d'incrementar-nos les taules amb l'increment de l'IPC i no volen seure per actualitzar les taules. I tenim el conveni autonòmic de Catalunya aturat. Nosaltres li hem dit a l'UPM que volem seure a negociar, volem avançar cap al conveni col·lectiu d'àmbit autonòmic i sobretot que no deixarem, no estarem callats, perquè ells el que volen és deixar passar el temps, que entre l'ultraactivitat i el que els nostres delegats i delegades avui han dit a l'assemblea, en una assemblea multitudinària, és que no, que el conflicte el traspassarem del sector provincial al si de l'empresa i després al conveni autonòmic. Pensa que el conveni del metall de les quatre províncies estem parlant a la vora de 200.000 treballadors i treballadores. El següent pas és que ara per escrit demanarem una reunió per seure a negociar i si no farem, començarem a fer accions locals, vull dir, també volem estendre el problema no quedar-nos només a Barcelona, sinó arreu de tot el territori de Catalunya. Això podria derivar en que poguéssim convocar una vaga general per tot el sector del metall a l'àmbit de Catalunya.